Felip, que és on us fem la benvinguda, i veieu que hi ha representada el que és la plaça Gran. La plaça Gran és on antigament, al segle XIII, es va començar a fer, any 1226, es va començar a fer el mercat de Calaf. Llavors, aquí dalt era el centre social i econòmic de l'època. A sota de cada porxo hi havia una botiga, fins al punt que entre la plaça Gran i la plaça d'aquí darrere n'hi havia més de 40. Val? Hi havia més de 40 negocis. Llavors, d'aquests 40 negocis han quedat 8 que els hem arreglat perquè els puguem visitar. Val? Aquests 8 negocis són el lloc original. Val? I són els 8 que veurem avui. Val? Abans d'anar a veure les botigues, doncs us fem una mica de... us passem un vídeo que dura uns 5 minutets i així us acabeu de conèixer el que és Calaf. Val?
fas un pont directe, per exemple, això, amb una xarxa de Unes coses que han llançat. Jo deixo de la bola de l'èxito i m'ha llançat un poc. Ella és la bola de la mama. Sí, sí, es coneixem. Ah, sí. D'anar a buscar. Ah, sí, sí. No es pot cobrar res. Aquest és nou. Ai, els carmels d'aquests, recordo. Que gallina blanca. Amb el caserío. Si jo, que voleu passar cap aquí, així també aniré. No, mira, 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 les llaunes, i els cins, i les paperines, i les paperines de paper allà a Manresa, la pequeña de la cireria, hi ha una botiga que es troba al carrer. Sí. Vols uns ulleres? Sí, podeu anar ajuntant una mica més. Podeu passar per darrere la taula, eh? Podeu passar per la riera. Rosa, la riera de Tarsal. Vale. Ja, que és la que tinc més. Perdó, perdó. El viatge en el temps. Doncs aquí som a Cal Sala. Sí, comencem per l'última, però bueno, ens en quedarà una mica més avall, però ho hem fet així perquè així va més bé pels tres grups. Val? El que sí que us demano és una coseta. Si hem de saltar una botiga, no ens barregem, perquè llavors passa que una persona en té 50 i l'altra en té 10. I al final ja no sabem quin grup és qui. No patiu, si hem de saltar una botiga perquè hi ha l'altre grup, després la fem. O sigui, no patiu, tots ho veurem tot. La Sala, i així. Doncs allà darrere teniu la foto de Ramon Sala, que ell era pastisser per obligació, artista per devoció. Tenia les dues vessants. Aquí, doncs veieu que com a colmado tenim de tot. O sigui, tenim el que és el pelargón, l'heledón, el que és el celac, els granels, tot el que és paper de l'elefant, doncs el vim, el punto, o sigui, hi ha de tot. Sí, de les atxes, la palmera, xarop. Això no ho havia rebut jo. O sigui, el que són els fregalls d'espart, que els hem vist. I allà són tres màquines. Dos molinets de cafè. Allà, la màquina d'aquí de la dreta de tot, que és així, és per allà formar. Llavors aquí doncs tenim més o menys tot. Aquí era pastisseria també. Llavors aquí venien doncs de tot una mica. Aquí el que era molt bonic de venir a veure per Pasqua eren les mones del Teodoro. Us explico. Ramon Sala té una masia baixant cap a Igualada, o sigui baixant cap a Prats, que es diu Cal Teodoro. Aquí està tancat. Sí. A veure, quan es pot venir a visitar això? Com... Podeu venir cada dia, de dimarts a diumenge, a les 10 o bé a les 12. S'ha de trucar per endavant? Per sí, demanant? Millor que demaneu hora a l'oficina de turisme, trucant al 93-868-0833. Gràcies. Moltes gràcies. De res. Sí.
Però no és original. Ai, Toni, no m'empentis. Aprofiteu les dues cadires, les tres. Podeu aprofitar les tres cadires que hi ha. Mira, per escalfar-se. Però ser un brus. Aquí som. Doncs, a Cal Feu. Cal Feu, allà darrere, veieu que hi ha la foto de l'amo. Ramon Feu porta traje, porta brillantina i fuma. Per tant, això era un altre nivell. Aquí, doncs, també veieu que la botiga és molt més gran. És, de fet, la més gran que veurem. I això és perquè aquí eren ultramarinos. Abans de ser ultramarinos, eren pastisseria. Val, per això veieu que dalt hi ha la Immaculada. Val? La Immaculada és la patrona dels pastissers i la patrona de farmacèutics. O sigui, aquí també venien l'aigua oxigenada, o sigui, ja tenien cosa de farmàcia. Per tant, també els hi encaixa. Aquí no sé si n'hi ha, però que el mestre sí que n'hi ha. O sigui, aquí no sé si hi ha aigua del Carme, em sembla que no, però que el mestre sí. Llavors aquí, clar, al ser un altre nivell, tenim això. És la paperina amb el propi segell de la botiga. O sigui que això ja tenim més nivell aquí, eh? I aquí veieu que hi ha una taca. Aquesta taca no és casualitat. Hi ha més de 1.000 bosses amb la mateixa taca. Això què vol dir? Aquí sota hi ha una imatge, hi ha una verge. Val? I sabem doncs que per la Guerra Civil no hi podia haver cap símbol ni polític ni religiós. Per tant, tinc una imatge, què faig? La taca, el parla. La dissimulo, ja està. I torno la bossa. Les atxes. Les atxes que aquí, a Cal Feu, a Cal Sala i a Cal Mestres, les llogaves. O sigui, les venien els homes, venien, la pesaven i apuntaven. Llavors sortia a processó i quan tornaven, tornaven a pesar i llavors pagaven el consum de cera. I això és un atxa? Això és un atxa. Perquè anava de bar, perquè era més previsós. Només els creatius. Només el processó. Més previsós i els estudiaven més. Aquí sota hi ha un forat. Aquest forat tampoc és que no hi ha. Aquí, quan la llogaves, venien i hi posaven claus. I així, quan la tornaven, pesava més i no havien de pagar tant. I llavors ja hi havia el que era, si estava bé. I aquí teniu el que és això d'aquí. Aquí jo se'n deixava amb l'embut perquè s'acabés d'escórrer. I l'oli que els quedava aquí sota, el que és el moviment de cafè, cap aquí, doncs ja tenim el que són les espècies. Aquí dins teniu l'aigua oxigenada, forés, i aquí no sé si no que mira si està caducada. Això d'aquí és el llibre de cuentas. No sé. Això és el comprador. No, fa bon gat. Fa bon gat. Aquí tenia. Aquí aquí no sabia que te la daba porque te abriera la
Aquesta havia de presentar el mèdic del 60. Es conserva, normalment. Sí, però no sé què digues, va, de posar-ho més col·legi. Estava dalt a la golfa i jo restaurar una amiga. Vaig trobar a casa dins, hi ha uns timbres, uns cellos, que és que es veu que quan l'inspector passava... Un llibre, sí, un llibre famós, d'apuntar les deutes. Això és una deuta de tintes pel cabell. Sí, mare meva, m'han picat matalans. Jo tinc una, però... No, jo... Ja, l'altre dia buscava, perquè la mare tenia... Però va molt bé, oro. És que és oro puro. Sí, és oro puro. Jo no sé si és per la senyora o niño. Sí, jo crec que sí, que és això. Ai, perdó, perdó. Un xumal, un xumal. Que proteste cuando esté más como adelante. De oro. Som tots. Un dia que no m'hi sapigués. I ja, doncs, el que són les mines de porcellana, són el futbolí, el mecano, les mantes, que tenien tota la part dolenta de les mantes, perquè pesaven, picaven i no obligaven. I aquí és on tenim apuntades, doncs, la proporció que anava de cada cosa. Que aquí, si voleu olorar, aquí encara fa olor de... De la flor, aquesta de... És antiga, eh? Sí, aquesta fa olor d'antic. Està malament, eh? No, no. No, no és dolenta, però fa olor d'antic, això. Sí, sí. A mi no m'agrada. Era molt baixeta. I això li devia anar 3-4 dits per sota genoll. No era com un vestit de comunió. És que molta gent em diu, era més alt. Sí, a la vitrina d'obres vestits aquests que diu, i jo que és clips i... Però on pujàvem a buscar les coses? I aquests senyors eren els amos, i pujaven aquí dalt, i els aguantava. Espera un moment que entro per netejar-nos i seguim netejant la següent. Gràcies.
Aquestes bates són les eternes. Què toca? Què toca? Geografia? No. A veure, si ens veiem. Laia, fes-li una foto. Ja li has fet. Seu, Laia. El pizarrí, bueno, la pissarra, més que el pizarrí, la pissarra, el que són els pluguiers, el que són les bates, que aquestes són eternes, i doncs la cartera. Aquesta és una que sense impressor. I Joan Oller, doncs, era un lletraferit. O sigui, li agradava molt el que era, doncs, la poesia, la literatura en general. I així, doncs, és com ell, el 1939, agafa la impremta. La impremta la té aquí dalt, aquí, en aquest espai, fins al 87. L'any 87 la baixa cap a la Part Nova i fins al 2020 la tenen els fills. Finals del 2020, principis del 21, els fills la tanquen per jubilació. Aquí, doncs, penjava les teles i la impremta ho tenia a la part privada. I així anava combinant els dos espais. Aquí, tots els cartells que veieu, tots estan fets aquí dalt amb la Minerva. La Minerva, que és la impressora, és el que, si us hi heu fixat, l'heu vist funcionar el vídeo. Val? Per tant, com funcionava? Aquí teniu, això d'aquí és la caixa. La caixa, el calaix, diguem-li el nom que sigui, que té aquesta estructura. Està desordenat, eh? Ara si agafem aquí, aquí no hi ha l'art. Aquí no hi ha l'art. Ah, no, sí. Sí, digues. Mira, l'hem endevinat. Però ara ha caigut per aquí i no sé. I ja no som. I no hi ha l'art. Tot ha dit que perdó.
Això s'hauria de tornar a... Això s'acaba a Can Santena, veus? Can Santena tenia tots així, les pastes i tots els pots que els pots però... Rosa. Tenen... Rosa. Perquè ja fa molt de temps que estan aquí, carinyo. Mira, edició limitada, que és com el meu. Jo tinc igual de que fes el 1973. Jo me'l vaig comprar aquest. Em va fer la moto, em va arribar a la mira, el mateix esquí que em de casa. Aquí, aquí doncs ara sóc. Edició limitada. I així era com feien la xocolata. Perquè tots sabem que el cacau amb l'escalfor es fon. Per tant, llavors ja posant-li l'essència que fos, llavors ja feien la xocolata. Aquí tenim el molinet de cafè, les galetes, la caixa de galetes, amb els melindros. Aquí tenim l'àlbum que hem fet nosaltres de promos, però si t'hi fixes, aquest... Aquest és autèntic, n'hi ha un és original, sí. Aquell no. I el xiquillo ja, ja. Aquest també ja l'he vist. Aquell ja, està fet... No, no, sí, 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 però avui ja pots fer dos mil. Ara se n'explicava jo amb la teva. Exacte. Sí, sí. Ai, que bonic. La papilla de l'altre. Sí, sí, sí. Posa'n 100 grams de carmel de cafè. Exacte. Els pastissos. Hòstia, és puntat. Ho ha dit, més moderna aquesta foto. Ho ha dit que era quan feien les mones del 2001 i que el 2006 ja va baixar. Ai, perdoni, aquest senyor sí, ha d'aprofitar quan no hi ha ningú. Sí, ens queda la merceria. Sí, sí, sí. Tu vas comprar molt? Jo veig que hi ha Sí. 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 Sí
No, es nuestro, pero... Bueno, ay, la viví. Mira, aquí també venen brutos. I per la cuina? Una tapa que no veig. Doncs ara som ja a Cal Cisteller. Cal Cisteller és l'última botiga. Aquesta van obrir l'any 1905 i van tancar el 2012. Van passar tres generacions diferents. Per això va durar tant temps. La primera generació, Francisco de la Castella i Margarita Durán. La segona, Emili de la Castella i Carme Cortadelles. I la tercera, la Rosa Maria de la Castella. I així ja tenim les tres generacions. Aquí van començar fent cistells, evidentment, si no, no es diria que el cisteller. Llavors van començar amb els cistells, però també... Ja que hi és, us l'expliquem i així, que és el rellotge. No, veieu que el rellotge està parat a les 10 i 10. A les 10 i 10 no és l'hora que va tancar la botiga La Rosa. A les 10 i 10 és perquè si vosaltres ara poseu una cara al rellotge, és l'hora del somriure. I així, doncs sembla que el rellotge somriu. I no està trist d'estar parat. No. La versió romàtica. Sí, sí, sí. La versió comercial és una altra. Que es m'acaba la fila. Podria ser, però no. Llavors, el que és, a veure, normalment, entre l'11 i l'1... És Rosa, d'aquells fills que parla de l'Ave Maria, de la tieta. És tota de coixí. Pot ser que sigui Thank you.